Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'autoritat portuària de València comença a preparar la remodelació d'estinglados portuaris de Gandia. Està en risc l'execució del pla edificant a la Safor? L'autoritat portuària de València acaba d'adjudicar la redacció del projecte d'urbanització d'estinglados fruiters de Gandia, un tràmit que estarà llest a l'octubre i que permetrà posar les bases per a realitzar una inversió que ascendeix a 6 milions d'euros, que serà càrrec íntegrament de l'autoritat portuària. Amb això, es transformarà en un espai dinamitzador de l'economia, obert a la ciutadania i visitants, i que dotarà la zona d'una intensa activitat cultural, social i d'oci. Es tracta d'un projecte estratègic per a la ciutat, amb la recuperació d'estinglados, la millora de la integració urbana i desaparició de les barreres arquitectòniques, per al que s'habilitarà un nou passeig d'accés, amb vegetació i pèrgoles per aconseguir ombra. A més, s'integraran les vies del tren i es dotaran d'un vial de servei per a l'activitat pesquera. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha avançat que en les properes setmanes es convocarà una comissió del port per a perfilar els usos d'estos nous espais. Crec que trencant la barrera física també guanyem un espai d'oportunitats. Darrere del concurs d'idees, que és el que vam fer la legislatura passada, venia l'etapa decisiva, que és dins de la inversió de 6 milions, 140.000 per a la redacció del projecte d'obra, ja està adjudicat, ara comença aquesta fase de redacció, que va aportar-nos fins a octubre. I ara és quan hem de definir, a banda de tota la transformació urbana, d'aquest passeig que va darrere dels tinglaus, que va connectar una part del Grau amb el final del Moll Sud, què és el que anem a fer dins d'aixòs tinglaus. I ara comença aquesta fase de decisió. Els fallers i falleres de Gandia es preparen ja per a donar la benvinguda a les falles d'aquest 2024. Aquest dissabte es dona l'entrada d'eixida oficialment de les festes josefines amb l'acte del pregó i la crida, actes que, per cert, podran seguir en directe des de Telesafor des de les 9:30 hores. Aquest matí han visitat els estudis de Ràdio Gandia Ser els pregoners d'enguany, Alberto Bou i Pau Plana, encarregats de la gestió i manteniment del Museu Faller de Gandia. I encara que el contingut del pregó és una sorpresa fins el dissabte, ja sabem que serà a duo i que ha sigut escrit per ells mateix. I ens han volgut donar alguna pinzellada. Estem dins de les falles, totalment. Coneixem absolutament tot el món de les falles, coneixem totes les històries que passen en no únicament en les falles, sinó en el museu i de tot el tema. Un poc també com un recorregut pel museu, parlant un poc de la història de les falles, si, música, indumentària, pirotècnia, val? Toquem una miqueta tots els temes, però tots, no ens privem de res. En l'àmbit faller no necessiten presentació perquè som amb els quals diàriament tracten les comissions per a organitzar actes com les presentacions o visites al museu. Un treball que fan amb passió, ja que diuen el museu és a casa i tenen molts projectes per a millorar-lo. Estem treballant en un projecte perquè volem que tot el museu sigui inclusiu. De fet, des de que estem fent xicotetes coses, com vitrines per a gent amb problemes visuals, també per a que puguem palpar diferents parts que realment la gent no pot, i hem de canviar també moltes coses. El diputat de Compromís i portaveu d'Educació en les Corts Valencianes, Gerard Fullana, ha denunciat davant les càmeres de Telesafor que el nou Consell està posant en risc la construcció i la millora de 20 centres educatius de 9 poblacions de la Safor, recollits en el Pla Edificant. Els centres afectats pertanyen a Gandia, Oliva, Tavernes, Piles, Potries, Ròtova, Almoines i Ador Palma. Fins a l'any 2027 perilla una inversió total a la comarca de vora 77 milions d'euros. En alguns casos, com el del nou centre d'FP de Gandia, amb 23 milions d'euros reservats per l'anterior govern autonòmic, hi ha moltes incògnites.
A més, a Gandia hi ha altres 5 actuacions en dubtes, mentre que a Oliva són 4 obres en total, per un muntant global de 5 milions d'euros. I en Tavernes de la Valldigna també estan en risc pràcticament els 23 milions d'euros. I així el que estem defensant és que es mantinga la inversió que estava prevista en esta comarca i en esta ciutat. En els últims 4 anys, en el govern del Botànic, es van executar 30 milions d'euros per a escoles en la Safor, una xifra rècord, i al final, això és el que estava comentant, no? En aquestes escoles concretes, que són el que veritablement milloren la vida de les persones. I el que veiem ara és que en el pressupost de la Generalitat ha hagut un retall, i això és una cosa matemàtica, objectiva, de 122 milions d'euros en la partida edificant, en la partida per a construir escoles. Sí. És la partida que va destinada a la construcció, en part, d'estos centres. Vol dir que no es faran tots els centres? No, vol dir que és pràcticament segur que tots ells van a retardar-se? Palma de Gandia obri l'aixeta a l'aigua potable. Durant l'últim plenari, la Corporació Municipal ha acordat diverses mesures que avancen cap a una solució davant la problemàtica de l'aigua potable. Aigües de València, gestora del servei a la localitat, finançarà les obres de canalització amb les que Palma de Gandia podrà beure del Pou de Villalonga, competència de la Mancomunitat de Municipis de la Safor. El cost de l'actuació és de vora 1 milió d'euros, de manera que Aigües de València recuperarà esta despesa a través d'una taxa que s'inclourà en la factura. Ens van fer dos plantejaments. Una seria un pla d'amortització de 25 anys amb una tarifa de 6,26 per abonat i per mes, o un altre pla d'amortització que podria ser de 12 anys amb una tarifa de 9,71 abonat per mes. Aleshores, clar, perquè la repercussió no siga tan elevada, s'ha aprovat per plenari de forma unànime, al final és que siga el pla d'amortització de 25 anys. L'Ajuntament de Palma de Gandia confia en el fet que l'aigua potable isca de les aixetes de la localitat abans que acabi l'any. Tot i el finançament del projecte d'Aigües de València, continuaran sol·licitant ajudes extraordinàries per al que consideren una situació extraordinària. El primer Múnich pel bàsquet Gandia ja té pivot per al que resta de temporada. Es tracta de Nicolaos Víctore Okekwoyen, més conegut com a Nikos, que procedeix del GS Eleftheropoli Kabalas de la A2 Etniki, és a dir, de la segona categoria del bàsquet grec. El nou pivot Gandia és un jugador de 26 anys, 2'10 d'altura, amb nacionalitat grega però d'origen nigerià, i que té experiència tant en la primera com en la segona divisió de Grècia, així com en Estats Units. Esta temporada, des d'octubre fins a desembre, ha disputat 11 partits amb el seu anterior equip, en els que ha disputat una mitja de 12 minuts, ha anotat 3,9 punts i ha aconseguit 4,5 rebots. Així doncs, amb Nikos es aconseguir sumar molt de física a la pintura de l'Unix pel bàsquet Gandia, intimidació baix l'art i, sobretot, rotació per a un Alejandro Vera que en els últims partits va tornar a jugar prop de 30 minuts. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.